quelcom més. Doncs passem ja al debat, diguem, general. Hem vist, no, les darrers mesos i setmanes alguns fets que han generat controvèrsia, no? El tema de Louis Vuitton al Parkway, aquesta espècie de cavalcada sinistra al Passeig de Gràcia, en què en comptes de Reis Mags hi havia imbècils derrapant. Diòxid de carboni. Sí, efectivament. Que anomero una mica el debat que evidentment portem tenint molts anys sobre realment en què s'està convertint Barcelona, no? Jo crec que està clar que Barcelona està convertint en un parc temàtic, en un Port Aventura 2.0, i soc bastant pessimista, perquè jo no sé vosaltres, però jo crec que és una tendència que portem arrossegant des de fa tant de temps, abans dels Jocs Olímpics i tot, que no sé realment si podrem revertir-la. Vull dir, és una situació molt crítica. Jo crec que la patronal ha vist que el Hard Rock els està costant molts anys fer-ho, llavors, mentre no puguin fer el Hard Rock, tot el que volien fer el Hard Rock intentaran fer-ho amb totes les seves forces a Barcelona. Llavors és això està fent a marxes forçades que ens estem convertint en aquest parc temàtic a la nostra pròpia ciutat. Ja no et dic a Salou, que vulguis o no, tota la vida ha sigut una miqueta així des de Port Aventura i tot el que hi ha allà. Llavors això sí que ens hauria de fer replantejar moltes coses. Jo és que el més trist és que al final dona igual qui governi, perquè aquí va haver-hi 8 anys de govern d'una formació política que va sorgir precisament com a reacció a això, en bona part, i continuem igual. Llavors, és això de que és irreversible això realment, o sigui, perquè et dona la sensació que sí, no? De que no es pot canviar això. Jo crec que hi ha un problema de base que s'ha parlat poc, però és la competència que hi ha entre Barcelona i Madrid. És a dir, tu en el moment que proposes que no es fagin aquestes barbaritats a la ciutat, et diuen que tot acabaran anant a Madrid i que aquí serem bàsicament pobres, no t'ho venen així. Llavors jo penso que el problema ve d'aquí, que és que si no ho fem aquí ho faran a Madrid. Llavors tu com canvies aquest relat, com canvies aquest discurs, i això ho estem veient perfectament amb el tema de la Fórmula 1. No, és que si no s'aniran a Madrid o a l'Aràbia Saudita. Llavors jo crec que el problema real en model de ciutat és que si tu proposes una ciutat que pensi més amb els veïns i les veïnes, una ciutat que pensi més doncs, amb el canvi climàtic, la crisi climàtica, el problema és que el teu voltant no ho farà, i menys doncs, gent com l'Almeida, no? Llavors, jo crec que el real problema està aquí. I és això, prenem partit de nosaltres i ens la pela en certa mesura la resta, o això, o estarem en aquesta roda de competència i... Jo crec que un error també és pensar que votant cada 4 anys en les diferents eleccions el model de ciutat que ens han portat els diferents governs en tots els nivells són capaços realment de canviar les coses. Vull dir, el model de ciutat no canviarà, estigui la Colau, estiguin els socialistes a Catalunya, estigui qui sigui a Espanya. Canviarà des del carrer. Jo crec que és les últimes setmanes que hi ha hagut totes aquestes mostres de portar la ciutat cap on està anant, on realment s'ha demostrat que hi ha una part important del poble que està en contra és al carrer, manifestant-te i donant visibilitat a que hi ha una part important de la societat que vol una ciutat diferent, una ciutat que deixi enrere els macroesdeveniments. El 92 ja va passar fa 30 anys i ja va fer un canvi important a la ciutat. Llavors això ja ha passat. Ara, a partir d'aquí s'ha de construir, crec jo, fugint una miqueta d'aquestes perspectives d'una ciutat coneguda a tot el món, perquè la ciutat ja està col·lapsada de turistes, ja no sé què més volen aspirar. O sigui, jo crec que l'únic que volen aspirar ja és a fer encara més negoci, la patronal, les empreses turístiques, i que acabi sent una ciutat d'expats, de rics que venen de la resta d'Occident i de que fan els seus negocis aquí i la resta, mentrestant, pugen els preus de l'habitatge, del consum del dia a dia i la resta ens anem a... no sé on anem, no sé quina sortida hi ha. I estirant el fil d'això, jo crec que és molt important el tema de la mentalitat relacionat amb el que has dit tu de la competència a Madrid. Jo crec que és una mentalitat molt postfranquista, en el sentit de que la idea de que, clar, Espanya, inclús a Catalunya, durant el franquisme era com l'home malalt d'Europa, no? Era com l'anomalia d'Europa, i aquesta idea de no, volem ser moderns, volem ser com la resta d'Europa i per això hem d'entrar a la Unió Europea, quan Espanya va entrar a la Unió Europea, etc. Sí, som com la resta d'Europa, ja som iguals, som una democràcia igual, etc. Som molt xulos, la gent vol venir aquí a les nostres platges perquè som un país igual de xulo, igual de modern que la resta, ja no som com abans amb en Franco, que érem la cosa rara, no? I que érem un país tercermundista, no? Bàsicament.
Llavors, i aquesta mentalitat encara existeix, no és el que has dit tu, aquesta idea de que és que llavors marxaran a un altre lloc, llavors perdrem potencial i ja deixarem d'estar en el mapa i la gent deixarà de parlar de Barcelona i Home, estaria bé que deixessin d'estar en el mapa. Sí, Vull dir, però a mi que Madrid es quedi amb totes aquestes coses aquests macroprojectes que té Barcelona, a mi que s'ho quedi Madrid, me la repampinfla. El que ha de demostrar Barcelona com a ciutat i Catalunya com a país és que ha de demostrar que al futur no hi ha un futur cap al creixement exponencial. No anem enlloc així. Ha de demostrar que és possible una ciutat i una societat que, tot i que estiguem en una democràcia imperfecta, es pot apostar per un futur on deixem de créixer exponencialment, perquè això no té futur. I cap als macroprojectes que s'ha demostrat que portem 30 anys fent, des de les Olimpiades fins al Fòrum de les Cultures, que molt bé, que porten més turistes, que hi ha sectors que creixen, però la societat, la ciutadania surt empobrida d'això. I Barcelona, en molts aspectes, està molt pitjor que fa uns anys. Per això cal fer aquest clic de la mentalitat, perquè la gent associa això amb modernitat, amb progrés, etc. I és fals, evidentment, que és una falsedat, però hi ha aquesta mentalitat col·lectiva que ho associa a això. I és per això que es poden sortir amb la seva. Però clar, canviar la consciència col·lectiva d'aquesta manera no es fa en un dia, és una qüestió bé. Per això projectes, no?, com aquest, no ho sé. Per visibilitzar ànimes. També és un dels objectius. Que teniu alguna cosa més a dir? No, com us sentiu com a veïns, no? Ja més enllà de teories col·lectives, com ho patiu com a veïns. Jo, per exemple, al meu barri han posat una cafeteria que un cafet val 3,80 € i bàsicament passes per allà i tots són persones rossetes blanques, ulls blaus, amb galgos, i dius on ha quedat el meu barri, no? On ha quedat la drogueria, i em sembla com bastant... O sigui, ara que ja tinc com més consciència, que m'he fet més adult, fa com bastanta pena. I pensar que allà es quedaran els meus pares, jo segurament no podré viure allà. Al mateix barri on has nascut i has crescut. Doncs fa bastanta pena en aquest sentit. La pèrdua d'identitat com a ciutat. Totalment, totalment. A mi el que em passa a vegades és que a mi em dona per fer voltes d'avi. O sigui, a mi m'interessa molt com que... Tens molt temps. Encara que no sóc optimista cap a on va Barcelona, m'agrada veure les obres que s'estan fent, tot lo de la Diagonal, tot lo de Glòries. Amb això no us vull donar la xapa, però el que he fet durant aquest curs, mentre no trobava feina, a vegades, algun matí, fer una volta per la Diagonal, per Glòries, és una barbaritat. El tema de que a cada cantonada un lloc de branch, una cosa així, gentrificadora, és una barbaritat. I víveres. És una barbaritat, això. Sí. Una barbaritat. És exagerat. Els sandwichets i tot això. És exagerat. I el problema que... Estem parlant de Barcelona, però el problema que tenen a Girona, amb aquesta gent que ve dels Estats Units amb molta pasta per fer bici de carretera, o sigui, allà tenen muntat un drama. O sigui, no sé si ho coneixeu, però amb el tema bici de carretera... Tu ets molt de bici de carretera, eh? Sí, bueno, jo sí, però intento no gentrificar en aquest sentit, però Girona és bestial. Bueno, ja dona per un altre dia. I el tema de l'habitatge, ja, pisos turístics, etc. Ja, això... Alguns del Tour de France havien anat a viure per aquella zona, no? Perquè per fer bici han muntat ple de cafeteries per a aquest tipus de gent. I estan gentrificant només amb aquest model de vida de ciclista. És molt fort. Bueno, ja està. I això dels pisos turístics que va dir el Collboni fa unes setmanes? Però això és per un decret de la Generalitat, que és per fer el 2028. O sigui, Sí, però vull dir que els grans propietaris, encara que tu els hi posis una mesura com aquesta, sempre troben una sortida per seguir fent negoci. Vull dir, si no és un pis turístic, serà un lloguer de temporada i seguiran fent negoci d'això. Que volien regular i va tombar el PSC, Junts. El govern més progressista de la història. Jo penso que és un acte purament comunicatiu. Totalment. Bueno, amb això ho vam comentar amb tu, això del cartell que posava... Total. O sigui, que s'abanderaven del moviment de l'habitatge, els que governen a Barcelona, que té tela la cosa, també. Sí, després de lo del Parkway, lo de la Fórmula 1, fem un impacte comunicatiu, diem això... Venien de 2 setmanes fotent allà, que no els hi paren de caure hòsties i just treuen això. El tio fotent-se en carril bici contrari, no sé si ho veureu. Ah, sí? És veritat. És igual. És un meme. Que es van posar en un carril que no podien passar les bicis. I just ho ha canviat per no quedar li va posar una multa, no? Si Collboni faci el que faci, la cagarà. Per tant, és un polític... Però seguiran votant. Sí. Jo vaig llegir l'altre dia a Twitter, és com un nen que sempre vol més. Un nen mimat que vol sempre la joguina més gran, vol ser... Saps? Vol ser el centre d'atenció una mica. Que no té ideologia, realment. No. És un tio que no té ideologia, és un trepa. Bueno, amic de la patronal. Sí, és un té, però fa el que faci falta.
governa amb qui governa, ha governat amb la Colau, no té cap problema ara amb qui sigui. Bueno, ara amb Esquerra va sortir fa unes sí, setmanes que estaven negociant amb l'Hisenda Alemanya, aviam què passa. Jo no sé què fan els d'Esquerra, hauran governar amb aquesta gent, perquè no genera cap benefici ni a la ciutat ni a ells mateixos, vull dir, crec que van per pedregar, si compta si això. A mi no em sorprèn. Bueno, van intentar votar amb la militància i van haver de... Ai, sí, que havien triat un lloc massa petit, quina casualitat. Quina casualitat, sí. I això apesta... Miris per on ho miris. Després, tio, els cartells de metro en castellà. Tots són guiris. I els de Plan Dreça, hi ha cartells en castellà les parades de metro, que és com, bueno, també ja està. És que això, la pèrdua d'identitat... Passa res. En aquest sentit, clar, si et converteixes en un parc temàtic pels turistes que venen 1 o 2 dies, perds la identitat com a ciutat. Sí. És un drama, això, també. Perquè deixes de ser una ciutat. Ets un parc d'atraccions, ets per aventura. I la vida de barri es va perdent mica en mica. Llavors, clar, turisme sempre n'hi haurà, evidentment. I no és dolent en si mateix que hi hagi gent que vulgui visitar el món i veure coses. Però la qüestió és que tens un model de ciutat que es basa pràcticament tot en fer-ho tot més maco pels turistes. Abans que pel benestar de la gent que hi viu a la ciutat, que una ciutat és això, una ciutat és un lloc on viu gent. En el moment en què aquesta deixa de ser la prioritat, ja no és una ciutat, és una altra cosa. I això és el que està passant a Barcelona, i no ara, dècades. I perquè una economia també tiri endavant, una economia ha de ser diversificada. Tampoc em vull posar aquí ara a donar discursos econòmics empresarials, però una economia ha de tenir diferents punts forts. En el moment en què, no només com a ciutat i com a país, sinó com a estat, Espanya, ho basa tot en el sector turístic, que això va pel pedregar. Crear llocs de treball poc qualificats, temporals, de mala qualitat, etc. que no pots basar una economia en això. Però bueno, cap a on anem? Jo, és que és el que dic, o mirem nosaltres mateixos i deixem de veure el voltant, perquè el voltant no farà res, o sempre deia bé algú que fa el pas. I jo crec que Barcelona ara mateix té totes les condicions, perquè jo crec que cap ciutat d'Europa està patint com està patint Barcelona. És que bueno, potser Venècia, no? També. És un cas molt extrem, també. Però bueno, ja han pres alguna mesura així bastant... Sí. Bueno, però fins i tot a Palma i a València, que governa el PP, estan fent mesures per limitar el turisme i tal. O sigui, el Collboni està a la dreta del PP. Jo ara mateix tinc l'esperança a llarg termini, és que des dels carrers es nota com que hi ha un cert moviment en contra. I quan hi ha mobilització, a mi em dóna esperança veure els carrers plens de gent que potser després a les urnes sembla que no existim en els resultats i les majories, però que veus que realment hi ha una veu ciutadana que espero que vagi a més els següents anys, que realment mostra que està en contra realment d'aquest model i d'aquestes accions. Llavors, a mi això és... Si haig de tenir esperança per algun punt, és per això. Sí, totalment. Jo també crec que el que hem de tenir clar és que un canvi de model econòmic tan bèstia no passarà d'un dia a l'altre i que serà una cosa progressiva i que, per tant, si volem canviar-ho, que evidentment ho hem de canviar perquè ens hi va el futur com a ciutat, hem de tenir clar que això és una qüestió d'anys o dècades, és a dir, no aconseguiran revertir-ho d'un dia a l'altre. I per tant és una cosa que és difícil d'acceptar, evidentment, però... No, fa mal. Però s'ha de ser realista amb aquestes coses, també. Canviar una tendència d'aquest tipus és molt complicat. Molt bé. Alguna cosa més a afegir? O passem ja a les seccions? Jo ja he quedat suficient merda. Sí. M'he quedat molt a gust. Ens hem desfogat, M'he quedat molt a gust. Molt bé. Doncs passem...